Bon dia, estem aquí per fer una mica de ioga i començarem avui de peu, amb els peus ben paral·lels, separats a distància de la pelvis. Tancarem els ulls o deixem la mirada amb un punt fixe com perduda, sempre la coroneta cap al cel, i portarem l'atenció als peus i bellugarem el pes del nostre cos cap a la punta dels peus, cap als talons, cap a un cantó, cap a l'altre cantó, i ens fixarem en els punts de recolzament dels nostres peus i farem petits cercles cap a un cantó i petits cercles cap a l'altre cantó. Pararem, doblegarem una mica els genolls i els tornarem a estirar. I dobleguem una mica els genolls i els tornem a estirar. Molt bé. Pararem aquí, connectem amb la respiració, important sempre, baixem la respiració a la zona abdominal, l'abdomen s'infla, torna al seu lloc. Omplim d'aire al nostre cos, d'energia, i les costelles i les clavícules. I anem a fer respiracions de papallona. Inspirem, buidem els pulmons d'aire residual, una bona S. I tornem, inspiro, expiro. Inspiro, expiro. I canviem de sentit. Inspiro, expiro. Inspiro, expiro. Tornem-hi. Agafo aire, el trec. I anem a desbloquejar una mica les articulacions. Fem rotacions dels turmells, genoll, articulació del fèmur cap a una banda i cap a l'altra. I parem i fem l'altra cama cap a un cantó i cap a l'altre cantó. Molt bé. I parem. I ara anem per la pelvis. Podem posar les mans aquí, on s'acaba la cuixa, i apretem, i la pelvis se'n va cap a una banda, i torna, apreto, i torna, i cap a l'altre cantó. Apreto, i torna, i apreto, i torna. Ara, sense treure les mans d'aquí, portarem el cos cap endavant, només paral·lel que puguem del terra, i tornem al mig i el cos cap enrere. I tornem al mig. I ara anem a fer cercles. Si voleu podeu posar les mans a la cintura, però qui fa cercles és la pelvis, passant per tots els punts. Molt bé. Cap a un cantó i cap a l'altre cantó. Molt bé.
i pararem. I ara anem pels braços, portem els braços cap enrere, un i l'altre, els anem alternant. I cap endavant. I pararem, pujarem les espatlles amunt, les baixem i les baixem. Posem les mans en namasté i ara obrirem un braç cap a un cantó i la mirada i el cap segueixen la mà. I torno. I cap a l'altre cantó. I torno. I ara farem al revés. La mà anirà cap a un cantó i el cap a l'altre cantó. I tornem. I l'altra mà va cap a un cantó i el cap en direcció contrària. I torno. I afluixo. I ara agafarem la pilota i la posarem al peu i primer la passarem per tot el peu com si l'escalféssim i després pararem punt per punt. Allà on ens faci una mica de mal ens hi podem quedar una estona i sempre traient l'aire podem anar afluixant. Amb el pes del nostre propi cos farem la força que necessitem. Canviarem de peu. Primer passem per tot el... I després fem punt per punt. Molt bé. I parem. I ara, amb els peus ben paral·lels, doblegarem una mica els genolls, deixarem anar les espatlles, obrim la boca i anem a fer una mica de grounding. Deixeu que tot el pes caigui cap al terra. I si voleu saltar, salteu. No es tracta de saltar molt cap amunt, sinó de deixar tot el pes a terra. Que caigui tot el pes a terra. Molt bé. I parem. I ara anem a bellugar d'un cantó cap a un altre. Deixant anar, deixant anar. Molt bé. I pararem. Vale. I anirem a fer un equilibri. Sentint els peus ben arrepenjats a terra, posarem les mans en namasté. Molt important buscar un punt fix al terra. Traspassem el pes del cos a la cama dreta i pugem l'esquerra. Mireu, la podeu pujar aquí, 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 on vulgueu. Vale? No es tracta tant de pujar la cama, sinó de tenir la sensació d'equilibri. I ens podem quedar aquí o pujar els braços cap amunt. I baixem, dobleguem les cames, anem cap a un cantó i cap a l'altre. I fem l'altra banda. Punt fixe, mans amb namasté, pujo la cama on em vagi bé i amunt. Quedeu-hi l'estona que el vostre cos us demani. Tornem a doblegar els genolls cap a un cantó i cap a un altre. Molt bé. Ara lligarem les mans, les portem cap a baix i la coroneta cap amunt. Pugem els braços, separem les espatlles de les orelles i anem cap a una banda, estiro, al mig i cap a l'altra banda. I tornem al mig. Poso les mans rere del cap.
Giro el cos cap a un cantó, torno al mig, giro el cos cap a l'altre cantó. I torno al mig i afluixo. Afluixo braços. Mireu, ara farem 2 punys. Ja els posarem a la zona lumbar i obrirem el pit. Sempre amb els peus molt paral·lels. Obro el pit. Tiro el cap una mica enrere. I d'aquí passo a Utkatasana, postura de força. Respirem. I d'aquí dobleguem molt les cames i posem els dits de les mans sota els dits dels peus, afluixem les cervicals i estiro les cames el que pugui i les doblego. Si començo molt doblegada, estiro, doblego. Estiro, doblego. Escolteu què us diu el cos, les vegades que us vagi bé. I ara posem les mans davant dels peus, obrim un braç i ens el mirem. Tornem i l'altre braç i baixem i ho fem unes quantes vegades. També les que el cos us demani. Molt bé. I des d'aquí mateix camino amb les mans cap endavant i els peus cap enrere, si puc. I farem un gos. I una taula que la podeu sostenir poc o molt i la fulla plegada. I tornem-hi. Inspiro. Vaig a 4 potes. Entrem els dits als peus. Fem un gos. Una taula. Una fulla plegada. Última vegada. Inspiro de 4 potes. Entre els dits als peus, un gos. Una taula. Una fulla plegada. Estiro els braços. Respiro per l'abdomen. Deixo anar l'aire. Molt bé. I anem de 4 potes. Obrim molt les mans. Anem a bellugar el cos com ell ens demani. L'esquena cap endavant, cap enrere, cap a un cantó. Sempre amb un bon quadrat. Les mans a sota les espatlles. Cames separades a distància de la pelvis. Molt bé. I ara anem a intentar fer gats i vaques. Inspiro cap amunt, allunyo el còccix, expiro. Inspiro, així. Expiro. Inspiro. Expiro. Molt bé, l'última vegada. I tornem a la fulla plegada. I ara anem a treballar una mica els braços. Continuem amb aquest bon quadrat. Inspirarem, posem una mà davant de l'altra, expiro, baixo. Inspiro, torno al mig, expiro, baixo. Inspiro, expiro. Deixeu anar l'aire. Sentiu la meva respiració. Inspiro. Expiro. Molt bé. I ara canviarem i farem aquest. Inspiro. Expiro. Inspiro. Expiro. Inspiro. Expiro. Molt bé.
parem, estirem els braços cap endavant. Notem tot l'estirament de l'esquena. Molt bé. I anem a seure. Si teniu un coixí, podeu seure a la cadira, al sofà, on us vagi bé. I anirem a treballar una mica les cervicals. Ens imaginarem que tenim un llapis a la punta del nas i dibuixarem amb la punta del nas buits ajaguts, el símbol de l'infinit. Primer els farem molt petitons i després els farem mitjans i després els farem molt grans i molt grans. I quan ja creiem que és el màxim de gran, tornem per allà on hem vingut, canviem de sentit i de grans els fem mitjans i els anem fent cada cop més petits, més petits, més petits, fins que parem. Molt bé. I tornarem a la posició amb l'esquena ben estirada, amb la coroneta cap al cel. I anem a fer el treball dels ulls. Sistema nerviós, la línia recta de baix a dalt i de dalt a baix. I tanquem els ulls. I ara l'horitzontal d'esquerra a dreta i de dreta a esquerra. I tanquem els ulls. Ja ens imaginem que tenim un rellotge aquí al davant, posarem els ulls a les 12 i anem resseguint les agulles del rellotge. Les 12, la 1, les 2, les 3, les 4, les 5, les 6, les 7, les 8, les 9, les 10, les 11 i les 12. Tanquem els ulls. I ara anem en sentit contrari, les agulles del rellotge. Posem els ulls a les 12, les 11, les 10, les 9, les 8, les 7, les 6, les 5, les 4, les 3, les 2, la 1 i les 12. Tanquem els ulls, refreguem les mans, fort. Fem 2 bols, fem un massatge a la cara i anem a obrir les espatlles, cap enrere, cap endavant i cap a un cantó i cap a un altre. I posem les mans en Namasté, inspiro, expiro, tanco el periné, amago el melic, apreto les mans i afluixo. Inspiro, expiro, tanco el periné, amago el melic, apreto les mans i afluixo. Inspiro, expiro, tanco el periné, amago el melic, apreto les mans. I anem a fer una torsió aquí, inspiro, expiro i torno, inspiro, expiro. Molt bé. I anem a connectar amb la nostra respiració. Primer la nostra respiració natural, la que surt sense fer res.
I a poc introdueixo la gran respiració iògica, omplint els 3 espais respiratoris: abdomen, costelles, clavícula. I buidant pel mateix ordre abdomen, costelles, clavícula. I conto mentalment un número que sigui igual per la inspiració i per la expiració. I sense perdre la concentració us estireu, si va bé, o us podeu quedar asseguts, assegudes, i visualitzareu avui al vostre cap una esfera de llum blanca. I fareu 3 respiracions profundes. I ara visualitzareu aquesta esfera de llum blanca a la vostra gola i fareu 3 respiracions profundes. I ara visualitzareu aquesta esfera enmig del pit i fareu 3 respiracions profundes. I ara la situarem al plexe solar, 3 dits per sobre del melic, i farem 3 respiracions profundes. I ara la situarem enmig de la pelvis i farem 3 respiracions profundes. I ara la situarem als nostres peus i farem 3 respiracions profundes. I ara visualitzarem un diamant, una pedra preciosa en cada un d'aquests 6 llocs: el cap, la gola, el pit, el plexe solar, la pelvis i els peus. I farem 3 respiracions profundes.
I ara visualitzarem com una llum blanca entra per la meva coroneta a l'inspirar i a l'expirar s'expandeix per tot el meu cos i farem 3 respiracions profundes i descansarem. Purnasya Purnamadaya Purnameva Vashishyate. Purnamada Purnamidam Purnata Purnamudachyate Purnasya Purnamadaya Purnameva Vashishyate. A poc anirem sortint, bellugant el cos, fent respiracions profundes i namasté.